Tornarem al futbol per parlar d'una competició molt especial que s'ha disputat aquest migdia al Narcís Sala. Ja fa 3 anys que, per recordar la figura de Francesc Martínez de Foix, un dels impulsors de la inclusió dels discapacitats a través de l'esport, s'organitza un torneig en què prenen part equips unificats. Si només ens fixem en el marcador, la victòria ha estat per al Sant Andreu, però absolutament tots els participants es poden sentir guanyadors. El Barça i l'Europa han disputat el tercer i quart lloc, on els blaugranes s'han imposat gràcies a 3 gols de Jordi Moreno. Gràcies a Déu, he marcat 3 gols, com Messi, i soc culer, i jo, encantat de marcar aquests 3 gols. L'Espanyol i el Sant Andreu han disputat la gran final, amb jugadors coneguts com Eloi Pérez. I aquesta iniciativa de combinar jugadors amb persones amb certa discapacitat o capacitat diversa, que m'agrada millor aquesta paraula, és una iniciativa molt bonica. El Sant Andreu ha estat el campió del Memorial, en guanyar la final per un 4-6. Ara els futbolistes ja esperen el pròxim partit entre ells. Que l'estimo molt i que heu sigut un bon rival. Jo opino el mateix. A veure si l'any que ve fem revanxa i juguem aquest torneig en memòria francès. Moltes gràcies. I acaba